6 de cada 10 europeus voldria que la presidenta von der Leyen renunciés al càrrec. I és que no són pocs els que es senten traïts perquè no ha sigut capaç de defensar els interessos del major bloc comercial del món. I el president de Polònia, del partit d'extrema dreta Llei i Justícia, demana a Alemanya reparacions per la Segona Guerra Mundial. I és que alguns aquí sembla que tenen plans de plantar la llavor d'una guerra civil europea. Tot això mentre el canceller d'Alemanya acollia el president de Polònia a Berlín. I precisament parlant de Polònia, menys d'una setmana més tard que es detectessin drons russos envaint l'espai aeri de Polònia, se'n detecten també uns a Romania. I tot això mentre la Índia envia 65 tropes per participar als exercicis de Zapad 2025 entre Rússia i Bielorússia per preparar-se davant d'una possible guerra o conflicte amb països veïns de la OTAN. Cal destacar que les relacions entre la Índia i els Estats Units no estan passant pel millor moment, precisament per Ucraïna. I és que no fa gaire que el president Trump va anunciar sancions severes contra països que importessin productes russos, a la llista entre els quals s'hi trobava la Índia, perquè la Índia s'ha afanyat per apropar les seves relacions amb Rússia i també amb la Xina. I de mentre, Irlanda i Espanya se sumen a la llista de països que no participaran a Eurovisió si es permet participar a Israel. Els dos països argumenten que si ja es va fer fora a Rússia per la invasió a Ucraïna, també s'hauria de fer fora a Israel pel genocidi a Gaza. I és que no té cap mena de sentit que estiguis una nit cantant sobre l'amor i la pau mundial mentre precisament aquella nit estàs bombardejant a milions de ciutadans palestins. Vaja, que si Eurovisió ha de ser un festival polític, que ho sigui per tothom igual. Com sempre, digues què penses en els comentaris i no oblidis de seguir-nos tant a Inèdit com a mi per estar al dia a totes les novetats.